Hola a tots, benvinguts a Karats Games. Estem Morirà aquí. o no? Morirà o no? No ho vam deixar. Morirà o no? Jo dic que mor, jo dic que mor. Però no siguis covard. No pots ser tan covard, tio. Què vols dir? Mira, mira. Ves Aquí, abans Alio. com un home. A la merda tots els putos gossos. Em pensava que seria més emocionant. No sé com bucaque, això. No, bucaque no? Bucaque sí, venen tots... A l'inversa. Mira, i aquí hi ha un altre de regal. Què pensaves, que em matarien aquí? Ei, ei. Sirius, vai. Com és? Res, no sé què dic. Deixem estar. Vale. Hola. Hello? Hello? Tu el que em pregunto és... Hola, bebé. Aquí. Aquella porta... La que... Ai, la porta, aquella... Palanca, la que seccionava l'ascensor. Però no es podia activar. Ja, però... Com es va a l'altra banda? Si tu no ho saps. És que no me'n recordo. Va. Pum. Rebentat. Bueno, si jo he rebentat no tinc. Ei, poti, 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 poti. Ui, va. Fill de puta! Això és un gasol perquè salta, no? Sí, no? Vale, queden els gossos. Els gossos aquests són facilets. Ara ve quan em maten. I per on collons hem d'anar ara? No, ara d'aquesta zona l'únic que queda és anar a guanyar la bèstia de pago. També és obligatòria? T'ho he dit 3 vegades que no. Pues... Hòstia, queda el porc. I d'on ha sortit aquest puto gos? No, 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 no. Adéu, Ulon. Ui. Merda, i aquí encara queda un gasol. Veus per què vaig dir que m'agradava matar? Em queden 2 gasols. No, em vaig matar un. Que va venir i jo el vaig matar aquí a la porta. Ah, és veritat. Que em vas dir l'ame. És veritat. Uf, puto De fet, no porc. fa falta que els... Bueno, perquè curava, podies haver passat corrents i no... Tinc una cosa pendent aquí fora. De debò? 13.000 ecos. Quina por. Ei, porquet! Ai, mare. No sé per què ho he de venir. Ho he de venir, l'he vist. Abans que vingués l'he vist ja. Volia amagar-me darrere la caravana. Bueno, però l'aposta era que moríem els gossos. Això no val. Bueno, haig d'anar a Veig recuperar. això de ropa sudada. Sí. En el... Ho tenim. En el Far Cry 4 hi ha condón usado. En sèrio? Que pots comerciar amb un condón usado. No, espera, vés amunt. Vés amunt. Amunt. Això és amunt? Sí, cap amunt, mira. Perquè no giraves si t'haguessis estalviat una hòstia. I una poció. És per la porta de la dreta. Ah, vull pillar 13.000 ecos. En tenia 13.000. És que per allà vas al port directe. Hem perdut 13.000 ecos. Tio, en sèrio. És que... Putos gasol. Ah, sí, ara ja tenim via lliure per anar a l'altre. No tenim ecos que recuperar. Santa mare de Déu. Ara a la dreta, a la porta que hem obert, no? Què vols fer ara? No ho sé, tu sabràs. La Collons, bèstia és que- part tota. Sí, però no has d'anar per allà. Has de baixar les escales. I passa dels monstres aquests. Aquí no! Això són les escales. Però, tio, els acabem d'obrir, l'hem obert a l'episodi anterior. Mira, ecos. Sí, molt bé, has aconseguit 0. Enhorabona. Ja has acabat el joc. Vale, estan allà mig. Baixa més. És per la primera porta que trobis, a la teva esquerra. Vigila que hi ha 2. Que n'hi ha una a la dreta i una a l'esquerra, ara. Vale, aquesta ja no fa ni l'efecte de sorpresa. Vigila que vindrà l'altra. Un altre. N'hi ha un altre. N'hi havia d'haver un altre, veus? Sí. I ara ves per aquí no,
Sí, per allà. Cap... No. Per aquí? Ah, per aquí sí. I els de Walking Dead aquí. No podien ser així tots els enemics? I molt avorrit després. Aquest? No, aquest està molt del tot. Saps què s'ha dit que el Dark Souls 3 que trobaran ara serà l'últim que faran? Deixaran amb una trilogia? Sí. Bueno, està bé. Tampoc és bo abusar de les coses. Com que no mires Assassin's Creed, tio, està molt bé. Cada entrega és millor que l'anterior. Amb menys bugs, amb... Mai he jugat... Vaig jugar, em sembla, vaig provar el 2 i vaig dir una puta merda. I diuen que és el millor, doncs. Pues, tenia un control de merda i no Bueno, perquè és control Ubisoft. m'interessava. Ubisoft de per si és una merda. Ho intentes Ah, o no? Per tu o per mi? Per tu? Ets el mando avui. Sí, però en teoria aquesta te la quedaves tu. No em mataré, no em mataràs. Per tant, intenta-ho. Ah, vale. Bueno, és el segon intent ja. No, tercer intent ja. Bueno, el primer era que anava vestit amb roba de... Jo el meu que no vaig poder fer res. Vaig entrar i em va saltar a sobre. No, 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 no. Ataca-li les cames. Si pots. Sí, és tan fàcil dir-ho. És com ho vaig matar jo. Però... Aquest joc és fàcil saber quan has matat un monstre, perquè cada boss té un trofeu. Sí, però ara ja no veuré trofeus. Clar, ja veig aquest joc. Aquest. Només me falten dos enemics per matar. Un és la frontera del Sueño i l'altre és Castilla de Keyfoot. Vas bé, vas bé, vas bé. Bé, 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 bé. Va. Avui em vas molt bé. Bueno, ja no té electricitat. La recupera? Sí. Vale. Es cura aquesta? No. L'únic enemic que es cura és aquella, l'Amelia. Hòstia, però aquest ataca molt, molt ràpid. No està considerat entre els més forts aquests, eh? I l'Amèlia? No, aquest. Però és que mira quins braços que té, tio. Però si és com la bestia del clérigo. Primer aquesta té electricitat. Però més ràpida. No canvia gaire, no pensis. Ja veus que no. Te la carregaràs, eh? Vas en tenir. Marxa, marxa! Puto brillo. Vas bé, vas bé. Va, quina tensió. Em sembla que no l'havia focusejat en tota la partida. No sé què vol dir tot aquí, però... Que no l'havia fet focus. Marxa. Cura't. Ah! Fot-li una hòstia. Escapa't, escapa't, escapa't. Cura't, cura't. No! Quina esport aquí ara. Estava curant. Mitja vida. És mort. Ah, quina putada. Morta, morta. Campana resonante siniestra. Tornem a provar la bèstia no sé què de Parl. Aquest cop provarem l'espasa de Ludwig. Aquí. La fem totxa. I a veure si hi ha sort ara. No m'ho veurà. No, Però ets un puto gafe. No, ara ja crec que sí. És que veus, és que... Quan dius que és pel primer cop, sempre tens el handicap de tots els moviments. Mira. Mare de Déu. És com em va matar a mi. Ai, home. Per què sempre el primer intent em surt millor i després faig el subnormal? Jo per mi que és per culpa de l'arma. T'assembles a una nena quan juga en un Street Fighter, que no aixeca botons. No m'aixeco botons. Estic donant tot el rato d'atacar. Bueno, tornem a la destral.
Bueno, tornem a també una altra vegada al millor que serà. Vinga, no és normal. Hem de pujar la vitalitat, però ja. Ja et deixo el mando. M'he cansat avui. Mare de Déu. Ara què toca fer a part d'això? O això? Això, ara de moment fem això. No podem anar a una altra zona per no... Per anar entrenant una miqueta i tal? Després d'això havíem d'anar... Ah. On hi havia el que vas matar tu? Per llançar-lo. La Victòria Amelia? No, el que vas matar tu de sí. la partida individual. Ah, però això ja fa... Per allà havíem d'anar. Fa molts capítols que vam fer això. No, però havíem d'anar per allà, dic. Vale. Hi havia una porta que estava tancada i ara està oberta. Ah, vale. És per aquí, oi? Sí, a la dreta, no. Ai, merda, és a la dreta. Mata-les ara que hi ets. Jo no mato, soc pacifista. Que et donaran guijarros. I per què vull pedres? Tio, com si anava, ara no me'n recordo. Va, anaves més directe per l'altra entrada, però bueno. Vaig bé? Sí, esquerra. Corre. Ui, mira. Dreta. Surt per aquí. Sí, ara ja. Dreta, forat a la paret. Quan em desoriento ja està, pegat el pistolet. Dreta, recta, recta. Tio, però... Tu has vist com estic? Amb Tu esquerra. penses que mataré algú així? D'avorriment mataràs els espectadors. Segur. Va. Intent... 5 o 6. Star Wars. Intent 54. Escena de la torre, toma 5. Jo de tu no em curaria just a sota de la bèstia. Tio, en sèrio. Odio les bèsties, és a dir, prefereixo un milió de vegades lluitar contra un humà com el pare de Gascoigne que contra això. Però... T'ho ben juro, tenia l'R2 apretat i em pensava que estava carregant. Bueno, vas molt malament. No ho sé. I a més, es mataran sense pocions. N'has gastat 4 per res. Ui. Mort. Estava atacant. Tio, en sèrio. Però no. Tu, mira. Ho deixem aquí demà continuant. Sí. Adéu.